d'un bon dinar toca unes bones pòsteres per a reposar. Amb la recepta d'una lletra i una melodia, Paco Jordà Pérez, amb la guitarra, va compondre unes quantes cançons. El cor de jubilats en coneix alguna que altra, sobretot Nadales, perquè n'ha cantat alguna volta, però d'altres no. Bé, un bon moment per a recordar i homenatjar una persona a qui li encantava la música i cantar i tocar en casa amb la colla d'amics i on fora, és després d'haver escoltat un concert del cor que va dirigir durant 12 anys. Si el camí anem a trobar, volem que ens escolten i no volem escoltar. Aquest nostre país, on ara ja es pot parlar, hi ha un remor de vents, totes alhora parlant. Hi ha persones que diuen que no te'n van a donar, pensant que ens donaren abans. No sé si el camí anem a trobar, volem que ens escolten i no volem escoltar. Altres ja que no donaven, que no Déu van arreglar, si no s'entenen entre ells, de qui ens anem a fiar. No ens enganyem altra volta, perquè ara ja som grans i escoltem-nos uns als altres. I el camí hem de trobar. Jo crec que el camí tots el trobarem, respectant-nos uns als altres i junts per ell anirem. Jo crec que el camí tots el trobarem, respectant-nos uns als altres i junts per ell anirem.
cançó, sense pesar ni passió, us vol fer obrir els ulls perquè penseu en nosaltres i obradors abandonats i també fins oblidats i també fins oblidats. Al son de voces cançó, sense pesar ni passió, us vol fer obrir els ulls perquè penseu en nosaltres i obradors abandonats i també fins oblidats i també fins oblidats.
El retorno de la masa y